Molt bé. Doncs a continuació donarem la paraula a l'últim ponent abans de les conclusions i la taula rodona. Aquesta presentació la plantejarà el doctor Antoni Abad, que segur que coneixeu perquè ell és professor català de dret constitucional a la Universitat de Copenhague i ell farà una presentació sobre la autodeterminació com a expressió de la dignitat humana. Així, va bé? Sí, hi. Hola, hola. Em senten bé? Fantàstic. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. M'agradaria començar la meva presentació disculpant-me. M'agradaria disculpar-me amb els intèrprets, perquè realment se suposava que jo havia de parlar en anglès, però per mi, honestament, aquí a Catalunya, veient la meva ciutat i parlant anglès, em fa molt estrany. M'imagino a les Rambles parlant en anglès. Em disculpo perquè parlaré tant en anglès com en català, si no teniu, si no us importa. Clar, a veure, poder, aleshores algú necessitarà els aparells de traducció, no s'ho esperaven i potser haurem d'anar a buscar els receptors. Bé, de moment segueixo parlant en anglès i després, quan... a veure, un momentet, jo en tinc una per aquí... On són aquests catxarrets? Són a baix. Bé, doncs de moment parlo en anglès. Soc l'últim ponent del dia d'avui. I això em posa en una situació com a mínim difícil, perquè moltes de les coses que jo volia dir ja han estat dites i àmpliament debatudes. Alguns dels temes que jo abordaré són interpel·lacions directes a les argumentacions d'altres ponents que jo faré en anglès, ho faré en anglès perquè serà més lògic i després ja parlarem català. Faré aquest experiment de barreja entre el català i l'anglès de manera sistemàtica. La meva xerrada d'avui, entenc que entra a analitzar algun dels aspectes epistemològics importants que estem obrint en el debat avui en dia amb un concepte d'autodeterminació al segle XXI. En aquest sentit, crec que el procés català està posant de manifest, està posant de relleu alguns dels grans debats teòrics a nivell jurídic i polític que existeixen i que potser s'havien amagat però que estan posant-se un altre cop de relleu. Alguns d'aquests debats s'han esmentat avui, s'ha esmentat ahir també, i la meva teoria, que és una teoria que estic començant a desenvolupar, doncs intenta contribuir en aquest debat epistemològic, introduint més conceptes d'indeterminació. Perquè el concepte d'autodeterminació, per un jurista com jo, és a dir, fill de la teoria kelseniana constitucional amb un òrgan constitucional centralitzat, doncs obre molts aspectes d'indeterminació. Aleshores, algun dels aspectes que com a última persona que parlaré, també vull adreçar alguns dels comentaris, com he dit abans, d'alguns dels ponents que han parlat abans que jo, per tal d'engegar alguns debats que em semblen molt interessants. I will start saying that I strongly disagree. También que no estic d'acord. No. Estic intentant dramatitzar, no és que estigui totalment en desacord, però jo no crec que hi hagi una diferència tan clau entre drets individuals i drets grupals. Ho explicaré després. Bàsicament,
si vinculo la dignitat humana en tant que dret col·lectiu, també crec que hi ha, doncs, evidentment, drets col·lectius, perquè si no, res no té sentit. Així doncs, també m'agradaria parlar de l'analogia entre autodeterminació entesa com a dret individual, dret col·lectiu i la dignitat humana com quelcom d'origen, diguem-ne, individual, però que es tradueix en diferents realitats a nivell grupal. Molt bé. Doncs, com deia, la meva presentació, ja espero que no sigui excessivament caòtica, però començarà amb una definició del concepte. Continuació, el que faré serà analitzar el tema de els drets col·lectius, els drets individuals, que ja han estat abordats en la presentació anterior, i a mi m'agradaria també fer referència a alguns elements relacionats amb l'autodeterminació, perquè jo crec que hem de reconèixer que l'autodeterminació en tant que dret és un dret contestatari. I malgrat tenim punts de vista molt forts, tant en una banda com en l'altra, de la palestra, crec que hem de reconèixer que és un dret de contesta. És a dir, no sabem encara quin abast tindrà, què el farà legítim, què no el farà legítim, com evolucionarà. Després hi ha tot el tema del canvi epistemològic del concepte i tampoc sabrem què passa, doncs, amb aquest principi / dret humà. I el meu últim argument girarà entorn al paper de les constitucions en plural en l'àmbit de l'autodeterminació. Jo no sé si coneixeu Little Britain, aquest programa de la televisió al Regne Unit. Hi ha un sketch que utilitzen habitualment, hi ha un home que va comprar un... que va obrir un compte corrent al banc, i hi ha una senyora que està allà teclejant durant una hora i diu, perdona, és que l'ordinador no em deixa. Doncs jo crec que això és una miqueta el paper del Tribunal Constitucional, oi? És aquest ordinador que no funciona, d'alguna manera. Però vaig pensar que era una miqueta massa arriscat com a comparativa. Pel que fa a l'evolució del dret a l'autodeterminació, tal com he dit anteriorment, jo crec que és un dret de contesta. A més, és problemàtic. Problemàtic en el sentit constitucional, és a dir, nosaltres tenim una carta magna. Una carta magna reconeguda, però que no sabem gaire bé com serà aplicada. Bé, també es pot definir com quelcom aspiracional. Com dient, ens agradaria pensar que les nacions, els grups, després d'això en parlarem, tenen dret al dret a l'autodeterminació. I jo crec que també és un dret il·lusori, en el sentit que hi ha, en fi, moltes nacions, grups que somien amb aquest dret per tal de poder ser tractats en igualtat de condicions en les Nacions Unides. Però bé, dit això, jo crec que també hauríem de destacar que hi ha elements objectius o pràcticament objectius. I un d'aquests és el tema dels drets humans. Això és força inqüestionable i no és pas quelcom menor. Això apareix en tots els tractats, totes les democràcies constitucionals madures han ratificat tractats i això és un actiu comunitari. Per tant, això forma part de la jurisprudència, és a dir, el procés de definir el concepte d'autodeterminació quan això entra en l'àmbit jurídic i entra en tractats internacionals és quelcom que cal prendre en consideració, perquè és que si no el procés de qualificació no tindria cap sentit. Què més? Com s'ha interpretat aquesta codificació dels tractats internacionals? En algunes constitucions nacionals m'agradaria parlar de la Constitució de Sud-àfrica, per exemple, que reconeix alguns drets grupals a l'autodeterminació, per exemple, això ho veurem després, us posaré alguns exemples. Tinc tot un llistat de constitucions per veure com aborden diferents constitucions el tema del reconeixement de l'autodeterminació i el dret a la secessió. Així doncs, sabent que tenim aquesta juridificació, podríem dir, del principi, oi?
Així doncs, dèiem, la tècnica per evitar l'aplicació directa d'un concepte ha estat una limitació de l'aplicabilitat del dret a les situacions colonials. A veure, aquí és fàcil, oi, dir... Això no és cert, això no és cert. No hi ha enlloc, enlloc on digui que l'autodeterminació està limitada a les situacions colonials, de colonialisme. Això és així, no ho diu enlloc. I s'utilitza aquest argument per limitar l'abast d'un dret que és universal. I això introdueix, a més, un cert nivell d'indeterminació. Què vol dir? Tenim d'una banda l'autodeterminació, que és acabant detriment, i després introduïm un nou concepte, que és el concepte de colònia. Què és una colònia? Clar, som una colònia, els catalans? Jo no crec que siguem una colònia, altres diran que sí. Des d'un punt de vista legal, el concepte de colònia està molt i molt poc determinat. I, d'altra banda, tenim aquesta limitació de drets que genera la no aplicabilitat del dret. I això, evidentment, queda palès. És una tècnica per tal d'evitar el caràcter normatiu de la llei. És a dir, si tenim una llei però no l'apliquem, si no la duem a terme, el que estem fent exactament és atacar la normativitat del concepte. És a dir, tenim quelcom que hem aprovat, que les lleis reconeixen, però no es pot aplicar. I, per tant, la llei perd tota validesa. Oi? Fantàstic. És com dir... Aquí tenim una llei, l'emmarcarem, la penjarem a la paret. És com un títol, el dentista, no? Aquí tenim un dret que reconeix el dret universal, la autodeterminació dels pobles, etc. Coneixem la bona voluntat del president Wilson, etc. I tenim això. Però si no ho apliquem, si no tenim dret a aplicar la llei, és paper mullat. És simplement una manera d'atacar la validesa normativa de la llei. I aquest ha estat una de les tècniques que ha estat utilitzada per tal d'evitar l'aplicació potencial del reconeixement universal al dret d'autodeterminació. I això, com a mínim, és perillós, perquè aquí sembla, i dic sembla, que estem obligats d'alguna manera a aplicar el concepte d'autodeterminació. De facto, però no de jure. I a mi això, en tant que català, em fascina que vinguin tanta gent de fora i diguin: oh, els catalans sou una gent molt democràtica, fantàstic, un aplaudiment, gent meravellosa que es manifesta, milions i milions de persones per la Meridiana, pel Passeig de Gràcia, ho diu a tot arreu, als diaris, sou realment un poble democràtic, com deia la professora ahir. Esteu fent una revolució democràtica. A veure, quina alternativa tenim? No n'hi ha cap altra. Quina alternativa tenim? Jo no vull ser... Jo vull ser realista. Quina alternativa tenim els catalans si no ser el més democràtics possibles? No en tenim cap d'altra alternativa. Se'ns ha obligat, podríem dir, i a més som especialistes, aquí a Catalunya, a jugar, no jugar, però reinterpretar un concepte i fer que evolucioni el principi democràtic, etc. I després agafar aquest principi i aplicar-lo al principi d'autodeterminació. També m'agradaria fer un breu comentari sobre una de les coses que va dir el professor ahir i sobre les que jo he estat reflexionant. Vostè va dir... Per exemple, en el cas de Palestina, hi havia un home que representava la voluntat d'autodeterminació del poble. Després també hi ha alguns països on eren els aristòcrates, entre cometes. I després tenim la darrera versió, que seria nosaltres, catalans com a demos, hem de prendre en consideració, hem de prendre la responsabilitat de dur a terme la nostra autodeterminació. I aquesta és la distinció que van fer Aristòtil, Ciceró, etc. Tots aquests sistemes polítics que eren cíclics. Potser estem a la darrera etapa de l'evolució democràtica de l'autodeterminació com a tal. Ho fem democràticament i espero que no tornarem enrere al regne que representa i argumenta aquest principi. Però té sentit per tal de classificar l'evolució del concepte d'autodeterminació com a democràcia i com
aquestes diferents seccions, el rei, els oligarques, la democràcia, i després tornem enrere per veure quin és el bon sistema. I això és una cosa en la que podríem pensar des d'una perspectiva teòrica, evidentment. El concepte de colònia, evidentment, l'acabo d'esmentar. L'altra cosa, no l'anomenaria tècnica, però l'altre aspecte que tenim a la normativitat és la manca de jerarquia en el principi d'autodeterminació. Què vull dir? L'autodeterminació és un principi, però quan s'introdueix en el sistema domèstic és menys important que d'altres principis. Aquesta no és la meva opinió personal, evidentment, ni tan sols l'opinió personal de la ASG. Quan parlem de la ICJ, quan parlem del Kosovo, quan hi ha l'autodeterminació i la integritat territorial, el que determina el principi superior és el de l'autodeterminació. Això és el que diu l'ICJ. Tenim aquest principi, però quan ho fem a nivell domèstic, és a dir, passem de l'arena internacional al nacional, ho col·loquem en una piràmide jeràrquicament després de la nostra Constitució. Fins i tot, no ho tinc aquí, però fins i tot els comentaris que en els darrers dies a Catalunya ens han enamorat, és com una paraula de Déu, estan dient que, bàsicament, el govern, diguem, el principi d'autodeterminació és un principi del dret internacional. I aquí és el problema quan intentem aplicar el dret a l'autodeterminació des d'un punt de vista domèstic. Obrim un altre debat, és a dir, quina és la llei suprema? Quina és la primacia de la llei? I tenim diferents versions, la Constitució espanyola, però per ser justos, no només la Constitució espanyola o el dret constitucional espanyol o la doctrina constitucionalista espanyola, sinó la doctrina continental també. Bàsicament, hi ha un debat gran entre els constitucionalistes arreu del món que diuen que el que prevaleix és la nostra Constitució i d'altres diuen no, el que prevaleix és els drets humans internacionals o el que prevaleix és els adquirits a nivell comunitari, en el cas de la Unió Europea. Però estem aquí obrint un enorme debat sobre aquest tema. Per tant, tenim el debat del principi del dret pel que fa al principi democràtic i també el concepte de jerarquia de dret internacional i de dret nacional. Tot això, conjuntament, estem obrint aquests enormes debats quan parlem del concepte democràtic d'autodeterminació. Quins són alguns dels conceptes que hem fet, que hem democratitzat i hem actualitzat per fer que l'autodeterminació des d'una perspectiva democràtica en el segle XXI sigui aplicable? Primer és la justa causa i la situació remedial, que ha estat perfectament ben explicada i per tant no afegiré res al respecte, però per ser justos, i torno a repetir, necessitem reconèixer que el concepte de justa causa originàriament des de l'antiguitat ateniense s'aplicava a la guerra. Justa causa s'aplicava per justificar la violència, la força i la guerra, però després hem estat aplicant-la per alguns remeis i Josep Costa ha estat un expert en el concepte de justa causa i per tant no abundaré al respecte. El que vull dir és que estem parlant de bonum partem, d'aquesta analogia bonum partem, i estem extenent aquest concepte per dir molt bé, tenim una situació de remedial i la justa causa és justa, és just que apliquem, que justifiquem la nostra autodeterminació. I després la justa causa, la violència, doncs em va venir a la ment l'article 2 del Tractat de la Unió Europea que estableix que la dignitat humana és un dels valors fonamentals de la Unió. I l'article 7, que permet els mecanismes dels altres estats de la Unió per tal d'intervenir en cas, és extremadament restringit, però en cas de que es produís una agressió o una vulneració de l'estat de dret i dels seus principis, aleshores els altres estats o de la comunitat legítimament podrien intervenir en dit estat. I aquí entra i arriba una nova situació de remei.
i és la teoria en la que estic pensant per construir-la, que és el concepte, connecta el concepte de dignitat humana amb autodeterminació. Evidentment, la pregunta és si la dignitat humana s'aplica a la protecció de grups, la qual cosa no ha estat encara decidida. Hem estat debatent sobre alguns, en aquest cas aquí, però també hi ha un debat. Estic pensant en Jeremy Waldron, Ingetty, i aquest debat sobre l'existència de drets grupals. A veure, el que a mi em sembla que està clar és que també la dignitat humana té aquesta condició juridificada, és a dir, és un concepte que ha estat juridificat, té una transcendència legal i apareix en el preàmbule de la Carta de les Nacions Unides, en la Declaració dels Drets Humans, la Convenció Internacional, de Drets Humans, però també està explícitament afirmat en les constitucions, la Constitució sud-africana i la Constitució bàsicament alemanya. I això després de l'horrorosa experiència de la Segona Guerra Mundial i de l'Holocaust. Per tant, una de les coses que jo senzillament voldria esmentar és que aquest ajust legal del concepte de dignitat humana, que és o era, almenys, estava relacionat amb els individus, originàriament, doncs va arribar després d'aquesta vulneració, violació massiva de, la dignitat humana, més humana, de les persones com a grups. Voldria llegir-vos una frase que utilitza Jeremy Waldron en el seu article, que em sembla que simplifica el meu posicionament al respecte. No sé si trobaré aquesta frase. A veure, sí, aquí està. Aquesta és els orígens teològics de la dignitat alemanya i el catecisme catòlic que reconeix la dignitat dels pobles. Però diu: podria ser que no podem arribar a certes formes de prejudici, com la raça, el prejudici, excepte els indis, àrabs o africans, massivament com a grups o comunitats de tipus desafavorits. I diu: jo no tinc cap visió específica pel que fa a la mentalitat racista, però sospito que no es tracta únicament d'una resposta a les característiques individuals. Penso que té tota la raó. Tota la raó. Quan l'apartheid sud-africà es posava en el punt de mira un individu, estava posant en el punt de mira aquest individu perquè formava part d'un grup ètnic, d'acord? I aleshores la pregunta, o almenys la qüestió més important des del meu punt de vista en aquest consens, és si considerem que els grups tenen un valor intrínsec en si mateixos. Si considerem que els grups, i després definirem què significa grup, si considerem que el grup té un valor, aleshores no tenen dignitat humana com a tals. Jeremy Waldron, la perspectiva de Jeremy Waldron, que és la que jo segueixo, estableix una distinció entre l'individu, entre la dignitat humana individual i la dignitat humana col·lectiva o grupal, com a dues realitats diferents. Però jo, veritablement, no es casen, no. Es tracta de dos escenaris diferents. Evidentment, després tindrem d'altres qüestions. Per exemple, què s'aplica a la dret de l'autodeterminació en termes de dignitat humana? Si seguim la jurisprudència del German, de l'alemany, el Bundesrechtsgericht alemany, és molt restringit. Tenim la clau interna de la Constitució alemanya, que és el que fa que la identitat constitucional alemanya, el concepte de dignitat humana, fa que sigui aplicat únicament en sentit individual. Però és l'entesa, la comprensió de vulnerar la dignitat humana en aquest tribunal i també en el Tribunal Sud-africà, és un concepte molt restringit. Però també tenim d'altres
aspectes una miqueta més oberts que potser podrien justificar l'aplicació de l'autodeterminació com a remei en termes de dignitat humana, que és, per exemple, el cas del treball de Margalit Stadman. Són dos professors de la Universitat Hebrea de Jerusalem que diuen que, molt bé, quan parlem de la humiliació grupal, potser seria prou o suficient a l'hora d'utilitzar l'autodeterminació com a remei. En hora de tractar amb aquest concepte, jo també em pregunto, qui és el que decideix que és una humiliació i que no ho és? És una qüestió que també hem de tractar. I també hi hauria d'haver una limitació temporal en l'autodeterminació. Hipotèticament, podríem dir que nosaltres, els catalans, tenim el dret de posar en vigor l'autodeterminació sobre la base de la dignitat humana, com a individus, com Toni Abad, com a ciutadà català, però també com a grup català, diguem. Existeix algun moment d'exercitar aquest dret a l'època de Franco? Clarament, estava clar que tindríem la legitimitat per posar en vigor l'autodeterminació en termes de protecció de la dignitat humana. Però després del període de transició cap a la democràcia i actualment, existeix algun marc referencial temporal? És a dir, un cop el meu avi va ser assassinat, a veure, totes aquestes coses s'han de prendre en consideració quan podem exercitar i quan és legítim exercitar des d'una perspectiva col·lectiva, i això evidentment obre una gran interrogant, una gran qüestió. El que estic fent, doncs, teòricament un altre cop, és jugar amb aquests dos conceptes que són originàriament individuals. El concepte d'autodeterminació era un concepte individual. Ara estic anant més cap a la doctrina francesa de Paul de Croix, que és un sociòleg, i Derrida, que parlen de l'autodeterminació individual com un pilar fonamental de la democràcia i defineixen, aquest és Paul Ricoeur, diu, això és el que significa autodeterminació. I jo entenc aquí que també podem fer l'analogia de l'autodeterminació interna i externa. Diu, l'ipseïté, la identitat ipse, com fet de ser un mateix a través del temps, és a dir, ser un mateix. I l'altra part de l'autodeterminació seria la MMT, la identitat idem. Jo vull ser com vosaltres, nois. El fet de romandre igual, però també jo vull ser com els altres. I incloem aquest principi democràtic de l'element volitiu, l'element volitionnel, i tenim aleshores el referèndum. Després, hi ha el concepte de dignitat humana, però prèviament parlaré de l'analogia de la dignitat humana des de l'individu al sentit grupal. Vull emfasitzar que no estem parlant. Quan definia el concepte de dignitat humana en el seu llibre, La democràcia és possible, diu, l'autodeterminació també és, la dignitat humana, perdó, està relacionada amb l'autodeterminació també en un sentit individual, en una escena individual. Per què? Si jo vull tenir dignitat humana, primer he de ser autodeterminat com a individu. I, per tant, tinc un conjunt d'obligacions i tinc un conjunt de responsabilitats. No es tracta únicament de la manera kantiana d'autodeterminació que implica no m'utilitzis a mi com a eina, sinó que jo sóc ja un ésser final, jo ja sóc complet com a ésser humà. Hi ha tot un seguit de sentits i responsabilitats que impliquen que has de ser autodeterminat per tenir dignitat humana. Molt bé, aquest és Born, i ara parlo a nivell individual. I després podem pensar en com traduïm això, com transplantem, més que traduïm, això a nivell grupal, si fos possible. En un escenari grupal. Pel que fa al concepte de dignitat humana, tenim Aaron Barak, Morris, Gerwith, Donnelly, que han estat parlant de la dignitat humana en el camp individual. Parlen de la bioètica, dels LGTB, l'eutanàsia, etc. I després, la teoria el que intenta assolir és transplantar d'aquest camp individual als drets grupals. La qual cosa significa, a partir d'aquí, que d'aquí anem aquí. Tot sabent que estem obrint unes qüestions epistemològiques diferents que necessitarem prendre en consideració.
després jo senzillament ara el que vull és observar breument la natura legal que està sota disputa en el concepte d'autodeterminació. Alguns ens diran actualment en el segle XXI que senzillament és una norma consuetudinària, és a dir, que tenim un jus cogens, i d'altres parlen d'un dret humà absolut, d'altres parlen d'un dret humà limitat, d'altres diran que és un principi legal i un principi polític, com he dit anteriorment, o d'altres diuen que és un concepte aspiracional. Però jo aquí voldria obrir un dels productes legals, quan una de les paradoxes legals, com veurem més endavant, aquesta no. Com veurem més endavant, quan parlem de la constitucionalització de l'autodeterminació, penso que estem obrint una paradoxa legal. Les constitucions arreu del món no reconeixen l'autodeterminació o la secessió, la major part, tenim algunes excepcions, no reconeixem l'autodeterminació d'altres pobles. Torno a repetir, l'excepció de la Constitució sud-africana, o l'exemple de la Constitució o el Tribunal Constitucional canadenc. Però són exemples molt petits, afectats per la comunitat nacional, els esborranys no eren molt únics, en situacions constitucionals molt, molt especials, o eren el producte d'una crisi profunda a nivell constitucional. Però les constitucions, com a tals, són l'expressió màxima de l'autodeterminació d'un poble. Per tant, nosaltres és una perspectiva legal. I nosaltres som el que som, en el cas nord-americà. Què som? Nosaltres anem i ens autodeterminem en aquesta Constitució, tot sabent que els pares fundadors nord-americans eren homes blancs i rics. Nosaltres, el poble, intenta incloure tothom, no? Tot sabent que aquí tenim un problema, oi? Però sí, parlava de la nació francesa. Aleshores, nosaltres fem de l'autodeterminació a nivell grupal, és a dir, en el sentit nacional o des d'una perspectiva nacional, i nosaltres després juridifiquem la nostra nació, aquest acte d'autodeterminació, en una Constitució. I per tant, això que estem fent ara per a nosaltres mateixos, li estem negant a d'altres pobles. I això és una paradoxa legal, des del meu punt de vista. Estàs negant la raó de ser, raison d'être, a dels altres. Estàs negant als altres el que tu fas per tu mateix. I això és una cosa que sobre la qual he de reflexionar i parlar. I estaré encantat, després d'aquesta jornada i mitja, perquè tinc molt de material aquí sobre el qual reflexionar. I no sé, doncs, on estarà ara, si és la justa causa de la dignitat humana, l'autodeterminació, i de jugar amb aquests diferents conceptes per tal de construir un principi democràtic fort que justifiqui d'alguna manera l'autodeterminació i la dignitat humana. I el darrer punt sobre el qual m'agradaria parlar és el paper de les constitucions a l'autodeterminació. Com he dit prèviament, tenim bàsicament un silenci. Acabo d'esmentar aquesta paradoxa constitucional. Hem parlat de Iugoslàvia. Doncs aquí tenim una enorme bretxa entre el que es deia, no a l'exemple que tu vas esmentar, sinó en d'altres exemples. Hi ha un reconeixement que és molt bé. Pots autodeterminar-te, però dins de nosaltres. I això veritablement no és autodeterminació. A veure, tindràs l'autodeterminació sempre i quan estiguis dins de l'estat tal o qual. Algunes constitucions, prèviament, i d'altres actualment, reconeixen expressament com a principi constitucional aquest dret. I aquest reconeixement, després algunes anàlisis comparatives, indiquen o demostren que increïblement no està relacionat amb la natura de l'estat en estats unitaris que reconeixen l'autodeterminació. Explícitament o implícitament, tens estats descentralitzats o federals que no ho reconeixen. I això és una cosa que també necessitem reflexionar. Tenim estats unitaris que reconeixen. Estic pensant en França, per exemple, i la perspectiva colonial. I també tenim Dinamarca. Dinamarca és una monarquia luterana
amb una constitució antiga que reconeix l'autodeterminació de Groenlàndia. I, evidentment, no hi ha res a la Constitució al respecte. I creieu-me, Groenlàndia i Islàndia no eren circumscripcions, eren territoris, com Algèria, França, d'acord? És a dir que, de manera oberta i democràtica actualment, per ser justos, reconeixen el dret polític de l'autodeterminació sense veritablement preocupar-se d'allò que diu la Constitució. Així doncs, des del meu punt de vista, això està més relacionat amb un element d'actitud democràtica madura i no tant els aspectes legals de l'Estat. Tenim alguns dels exemples dels Estats unitaris que permeten l'autodeterminació. Diran, molt bé, però això són colònies al capdavall. Home, Liechtenstein, Moldova, doncs, té l'autodeterminació d'alguns dels seus territoris, Gagàusia, els Països Baixos, però al final el que vull dir és que la Constitució, jo sóc un professor de dret constitucional, la Constitució no és tan transcendental realment. I es tracta d'una perspectiva holística, d'una comprensió holística de la Constitució d'un Estat que nega els tractats internacionals jeràrquicament parlant, que diu que l'Estat de dret o l'imperi de la llei diu allò que interpretem i amenaça qualsevol, no qualsevol, però algunes experiències democràtiques. Jo penso que això afecta, no només afecta la qualitat democràtica dels estats. I en el cas de Catalunya, com vàrem veure ahir, la Guàrdia Civil va entrar a l'Assemblea Nacional de Catalunya. En el cas de Catalunya, en el que estic pensant és que nosaltres també incloem a la secessió en el procés o, doncs, el que vulguis, aquest concepte. El que inclou és una obertura d'un període transaccional, no transicional, sinó transaccional, d'un règim autoritari a un règim democràtic. És a dir, no només estem experimentant aquests debats en normes teòrics, sinó també estem obrint el procés d'autodeterminació que clarament és democràtic en aquest cas i està d'alguna manera confrontant alguns problemes democràtics, alguns problemes fundacionals democràtics que Espanya, fins i tot a hores d'ara, pateix. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies. M'encanta aquesta imatge. M'encanta aquesta imatge. Gràcies, professor Abad. Ens queden alguns minuts per fer comentaris, preguntes o expressar discrepàncies. Per favor, sí, Marc. El micròfon, si us plau, Marc, que si no, no podem fer la interpretació. Algú li podria dir al Marc que ha d'utilitzar el micròfon? Moltes gràcies, professor Abad. I have a couple of questions. Ell de preguntes. La meva primera pregunta és sobre els exemples que han estat donats pel que fa al reconeixement de l'autodeterminació en alguns països. La major part dels exemples són illes o territoris llunyans de la terra ferma en aquests països. Hi ha alguna diferència entre les illes i els territoris contigus que pertanyin al mateix territori, per així dir-ho, que pertanyi, diguem, a l'estat mare? I després, la segona pregunta, pel que fa a la dignitat. M'ha agradat molt i gaudit molt del teu concepte de treball en procés. Tu ets amic meu, per això t'ha agradat, perquè som amics. Tanmateix, més enllà de que siguem amics, m'ha agradat molt el teu debat sobre aquesta qüestió de la dignitat, però he trobat a faltar una distinció amb un altre concepte que també és molt important a les teories grupals, que és el reconeixement.
existeix alguna connexió entre la dignitat i el reconeixement? Jo estava pensant en la teoria d'Owen Patents d'una secessió com a remei, i el professor Costa ha expandit això també en un article, i em preguntava si el reconeixement i la dignitat en el cas, en un cas grupal, són el mateix. Aquesta és la meva pregunta. Alguna altra pregunta, si us plau? Hola, hola, hola. Soc Mirenda de Jordana, de la Universitat de Girona. Gràcies per la teva intervenció. M'ha semblat molt interessant, però potser en el meu rerefons jo sóc professora de Dret Internacional Públic i m'he sentit una miqueta sorpresa per la natura del principi de l'autodeterminació, atès que, en la meva opinió, i he verificat el que diuen els experts principals, no forma part del dret consuetudinari, el dret internacional. A veure, no ho sé, és veritat que hi ha una pràctica i que ha estat canviant en els darrers 20 anys, però potser no hi ha prou pràctica com per tenir una opinió iuris, que és molt important, per tal d'arribar al dret consuetudinari. I tu parlaves de l'opinió de l'ICJ pel que fa a Kosovo. I, de fet, Kosovo va dir alguna cosa sobre l'autodeterminació, és veritat, però també no la va utilitzar. Per tant, estava tancant la pràctica pel que fa a l'aplicació de l'autodeterminació. I no ho sé, què vols dir amb això? Perquè potser no he entès del tot bé el que estaves dient, potser. Gràcies. Algú més? Algú més? Aquesta seria la tercera i última pregunta d'aquesta ronda. A veure, jo només volia... Estic completament d'acord amb les idees presentades a la teva exposició pel meu estimat col·lega Antoni Abad. Però jo volia senzillament indicar un parell de coses. Primer, volia dir que les Nacions Unides han... A veure, demano disculpes. Ha establert que hem de fer una diferència entre el concepte d'autodeterminació a la Carta de les Nacions Unides i la pràctica de les Nacions Unides. Les Nacions Unides sempre diuen clarament el que és l'autodeterminació dels pobles, què és una colònia, què és un estat, i això queda palès, queda ben i ben clar. També hem de dir que el que és una colònia és el que l'Estat determina com a colònia. Per exemple, Gibraltar és una colònia perquè el Regne Unit diu que és una colònia. Per tant, hauríem d'agafar aquest concepte, hauríem de desglossar aquest concepte de colònia, perquè aquest concepte ha evolucionat i, per tant, l'hauríem d'analitzar. D'altra banda, el que hem dit anteriorment. Sobre l'opinió iuris, penso que hauríem d'anar a l'opinió nicaragüenca del Tribunal Internacional de Justícia, que va dir que els principis a la resolució 2625 del 1970 són dret consuetudinari i un d'ells és l'autodeterminació. I això, a la pràctica, des de la sentència final de Helsinki, doncs ha estat aplicat. Gràcies. Bé, ara sí que contestarà en català, perquè sou tres catalans, no? El primer, amb en Marc, sobre el tema de les illes i dels territoris que són continus, és molt bona pregunta, em sembla a mi, però la resposta que em ve al cap és que, clar, una illa ja és geogràficament independent. Entens? Aleshores,
vulguis que no, això pot afectar la manera d'entendre, des d'un punt de vista col·lectiu, la pertinença o no, i si està, i quina mena de relació té amb l'Estat, oi? Vull dir, crec jo. De totes maneres, hauríem de pensar, Groenlàndia és una illa gran, eh? Però em sembla que aquí sí que entra en joc com veiem la continuïtat o no continuïtat del territori, i això pot afectar. En França, amb Còrsega, no sembla que estigui molt afectada per això, eh? En quant al tema de del reconeixement, clar, o recognition, jo aquí faig servir simplement una diapositiva on parlo del concepte d'IPCIT i MMT, i aquí sí que és per jo entro en el tema del reconeixement. Com tu bé saps, el reconeixement internacional no està relacionat amb el caràcter d'estatalitat, això és la Convenció de Montevideo, és a dir, que jo no el reconegui com a estat no vol dir que tu no ho siguis. El que passa és que quan parlem a efectes, vull dir, una cosa és de facto i una altra cosa és de lliure, no? De facto, si ningú es reconeix com a estat, entra en la pregunta de és Gagàusia un estat? És la part turco-xipriota un estat, quan només es reconeix un estat? Doncs imagina que ni Turquia es reconeix a la part turco-xipriota. Clar, ets un ésser humà si tots els altres no es reconeixem com a tal? És l'analogia que pots fer. Vull dir, una cosa és el que diu la Convenció de Montevideo, que està molt bé, i una altra cosa és com la societat internacional, quan parlem de nacions o de pobles, i com els individus d'una societat la reconeixem o no. També aquí hi ha el time lapsus, és a dir, no fa falta que reconeguem immediatament com un estat. És que aquí a Catalunya sembla que això, demà ens han de... Bueno, tranquil·litat i bons aliments. Però és un tema molt, molt, molt interessant, trobo, i que hem d'anar treballant. En quant a la pregunta, bueno, jo sóc llicenciat a Girona, és a dir, aleshores qualsevol cosa que vingui de Girona ho faig amb molta estima. Sobre el tema de customary law, en Ferran ha introduït també un element. El que volia simplement dir és que estem parlant de conceptes que són molt indeterminats encara avui en dia, i que trobes moltes diferents opinions en la mateixa naturalesa del concepte d'autodeterminació. I això és el que volia expressar també quan, no sé si ho puc fer bé o no, però el que volia fer era simplement expressar, doncs, que el concepte d'autodeterminació és encara, ho he dit unes quantes vegades, contestat. És a dir, aleshores, no queda clar, i que no ho sabem, perquè tampoc hi ha un òrgan sobirà que digui això és així i s'aplica, com què és, veritat? Aleshores, el meu entendre és que tenim moltes diferents doctrines que analitzen el concepte, però que és un concepte que no queda clar i que a més està evolucionant. Això és el que volia dir. En quant a l'opinió del Kosovo, tenim una interpretació diferent. Després parlem, sí, però tenim una interpretació molt diferent. Vull dir, perquè tu dius que tanca, jo penso que obre. Per això, però bueno, són interpretacions, totes dues són legítimes, eh? I en quant al meu amic i estimat Ferran, doncs... sobre el concepte de colònies, també el que volia fer èmfasi és que són conceptes que tu dius, no, és que està molt clar. Bueno, guaita, quan em dius que és un estat el que ha de dir que és colònia, aquí hi ha begut oli. M'entens? És a dir, clar, i això justament és un element definitori per se de què és una colònia. I l'estat espanyol ha de dir que Catalunya és una colònia. Doncs ja pots seure. M'entens? I el que volia posar en èmfasi, i que consti que jo no crec que Catalunya sigui una colònia, jo no ho crec, però vull dir, però el fet de que es reconeguin, com diu en Marc, com a tal, per part de l'Estat, ja és per ser una situació diabòlica colonial, diria jo, no? I és això. I sobre l'opinió de Nicaragua i Helsinki, sobre el caràcter de dret constitucionari amb elements de Jus Cogens, crec que vosaltres dos hauríeu de parlar més que jo. Moltes gràcies, eh? Sí. Gràcies. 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 No passa res. Ok. Thank you very much, Toni. Gràcies.